i abans que res, igual que han fet les meves companyes, doncs anar, mostrar el meu agraïment al Centre d'Estudis Jurídics per aquesta possibilitat de dur a terme aquesta recerca i especialment al Manel i a la Berta pel suport mostrat durant aquests últims dies. Ai, perdó. Doncs bé, agrair públicament doncs, al Centre d'Estudis de la mateixa manera que han fet les meves companyes per recolzar aquesta recerca que partia d'un interès molt personal des de feia temps per portar-la a terme i després també agrair doncs, el suport dels companys del servei on jo treballo que és el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de la Direcció General de Justícia Juvenil i després també dels companys de l'àrea de Medi Obert i del Servei de Centres Educatius de la Direcció General, no? A l'hora del degoteig aquest de casos que ha sigut una part bastant costosa de la recerca com ara hi anem veient, no? L'interès del treball doncs, era per una banda doncs, analitzar, com diu el títol, les característiques d'aquests joves que arriben a la jurisdicció de menors i una mica el plantejament, l'abordatge que es feia en els casos que la intervenció dels professionals i de la mateixa jurisdicció de menors. És evident que ens trobem en una era, com diu el subtítol, doncs una era digital on la tecnologia i la revolució tecnològica està incidint directament en el món dels joves, no? I els adults doncs, heu sentit nomenar tot el que és l'escletxa digital, suposo, no? I anem a provar-la a veure si funciona en el meu cas. Aleshores, el guió de la meva exposició i anirà pues, una mica en primer punt, que és la sensibilització, una mica un aspecte molt introductori entorn a la motivació del treball. Apuntar les diferents conductes de risc, n'hi ha moltes en l'internet i amb les noves tecnologies, però bàsicament el treball es centra en tres, que són les que veurem al llarg de l'exposició. Els objectius, el disseny metodològic, els resultats, les conclusions i algunes de les propostes que poden orientar els professionals que estem treballant entorn al tema. Bé, és evident que internet, la revolució tecnològica, doncs està esdevenint un paper molt protagonista en la nostra societat en aquests últims anys, en aquest segle XXI, i evidentment esdevé un dels principals agents de socialització dels joves i també dels adults, no? Aleshores hi ha un psicoanalista francès, el Gerard Bachmann, que l'any 2010 publica un llibre i parla del concepte de que tot es pot veure i tot deu ser vist, no hi ha límit i hi ha tot obstacle es pot travessar amb la mirada, no? Aleshores hi ha un informe europeu de l'any 2010 que fa una comparativa del primer trimestre del 2006 amb el primer trimestre del 2010 on es fa evident aquests punts que surten aquí, no? Que cada cop hi ha més llars que disposen de connexió amb banda ampla, internet està prenent molta força amb uns percentatges que es dupliquen en aquest període de temps que he esmentat, no? Especialment aquests percentatges, en concret aquí a Espanya, arriben a un 73% de les llars que tenen fills i que tenen, que tenen internet a casa, per damunt del percentatge de llars que no tenen fills, no? Que estan en sobre un 52%. És evident que les noves tecnologies, per un concepte global, doncs estan incidint directament amb el que és l'activitat i la comunicació entre igual entre els adolescents i els iguals a la xarxa, no? I per altra banda, doncs, un punt especial d'atenció, que és la franja d'edat amb la que centrem el nostre treball, que seria la connexió doncs, d'hores diàries que els joves tenen a internet, bàsicament en la llar com veurem, no? Aquestes coses que ens sembla podrien anar en augment i que són positives en certa manera perquè suposa un avanç en la nostra societat, doncs ja se'n sent un semàfor vermell, no? Aquest semàfor vermell cal que es posa doncs, una necessitat de coneixements necessaris per fer un bon ús de l'eina, perquè l'eina partim de la idea de que no és bona ni és dolenta, sinó que el que és important és fer-ne un bon ús. Un ús inadequat és quan comporta aquestes situacions de risc que veurem en el treball i el que ens portava l'interès a analitzar-ho, no? Especialment doncs, la cura i la protecció dels menors i els riscos que es disparen d'una manera gran, sentint també les meves companyes com veien el que era l'adolescència i aquesta adolescència mitja, no?
Especialment la gran qüestió és que els joves estan connectats amb, cada cop amb una franja de més temps dintre de la llar, però que poden estar-ho doncs, el que s'anomena el 24-7, no? Que és 24 hores a 7 dies a la setmana, no? Sigui amb les smartphones, amb aquestes flatberries i després doncs, amb internet. Amb la qual l'exposició al risc per un ús inadequat lògicament es dispara. No? El que passa és que no tot és dolent, no? Diguem, hi ha oportunitats que ens dona, que són les que simplement les anomenaré, que són els aprenentatges. El concepte de nadiu digital és un concepte positiu, és un terme que el va introduir un nord-americà a l'any, un escriptor i estudiós sobre el tema de l'aprenentatge i l'educació en els joves, que és en Prensky, Mark Prensky. És un autor nord-americà de Nova York, i aleshores l'any 2001 fa un llibre que es diu Immigrants Digitals, i és quan per primer cop s'introdueix aquest terme de nadius digitals. Posteriorment també es parla de generació net, i són joves que estan en un nivell de competències molt òptim, ja que prové des de la pròpia formació a les escoles, com també amb la motivació personal i l'interès amb l'ús de l'eina, no? Per damunt, en moltes ocasions, els pares que no estan amb aquests aprenentatges. No? Evidentment, pues, la socialització, especialment el que seria la socialització horitzontal entre el grup d'iguals, no? Referint-me directament a el que és també l'objecte del treball. La participació ciutadana, les oportunitats que et dona la xarxa per poder prendre un paper actiu amb la societat, la comunicació, ja ho he esmentat, l'oci i el lleure, el temps de lleure dels joves passa per l'ús d'aquestes noves tecnologies, i alhora també doncs, hi ha una sèrie de riscos. Riscos que en un estudi del 2011 doncs ja es fa esment de que moltes vegades per sobre de lo que és el grau de coneixement i les possibilitats de control que tenen els pares. No? Tenim la cultura del dormitori, també anomenada en anglès bedroom culture, que suposa són aquests joves que estan tancats a l'habitació, aïllats, limitant-se a el que és la seva socialització i enganxats contínuament amb el que serien les noves tecnologies. Els screenagers, que també són adolescents que estan enganxats a la pantalla, telèfon mòbil, ordinador, etc. Com veieu, aquests riscos he preferit optar per el que serien els termes en anglès perquè d'una manera desorganitzada, com es veu amb la diapositiva, moltes vegades lligat precisament amb la importància d'aquestes competències i aquests coneixements que hem de tenir per poder estar al dia de lo que està emergent d'aquesta manera tan caòtica, no? Com la presenta la diapositiva. El sexting, no em detinc massa perquè després és una de les conductes de risc que hem estudiat en el treball, que seria la fotografia voluntària que un jove o una jove fa, després la penja a la xarxa i un altre pues, fa un mal ús. Tenen un contingut sexual, però ja veurem amb l'exposició. El sexcasting, que seria la gravació en conducta sexual a través d'un telèfon mòbil o una webcam. El happy slapping, altra conducta de risc que també veurem i que ha estat objecte d'anàlisi en el treball, que seria doncs, una actuació en grup, una agressió a un grup de menors s'agredeixen amb un altre i aleshores ho graven a través d'un telèfon mòbil, no? Generalment per penjar-ho a la xarxa com pot ser el YouTube, en el que és l'aplicació. El griefing, que seria el lloc en xarxa, de que de manera intencionada doncs un jove o un grup de joves a través d'aquest lloc, de manera intencionada, es dediquen a causar prejudici amb un altre jove, bé limitant-li les possibilitats de jugar o en riure-se'n d'ell. No? El cyberbullying, que serà objecte d'anàlisi en les properes diapositives. I per l'últim, el dating violence, que és la violència entre la parella, el noviatge d'adolescents, referit justament a el que seria amb l'ús d'aquestes noves tecnologies fent ús d'aquest abús del poder i el control d'un sobre l'altre. Bé, el cyberbullying és el tema estrella d'aquest treball que presentem. He agafat la definició que fa un dels l'educador canadenc, el Bill Belsey, que l'any 2005
pues, és un autor que és el que per primer cop crea una pàgina web a internet per estudiar i plantejar la problemàtica entorn al ciberbullying, i ell defineix el ciberbullying com surt aquí amb aquesta diapositiva, no? Implica l'ús de les noves tecnologies, les TIC, per recolzar una conducta deliberada, repetida i hostil per part d'un individu o d'un grup amb la intenció de danyar l'altre. Importants els conceptes que surten amb aquesta definició, perquè són justament els que recull el protocol del País Basc, que l'any passat fan una publicació, un equip integrat per diferents professionals de diferents disciplines elaboren a petició del govern basc un protocol d'actuació entorn al ciberbullying en el marc escolar. Aleshores, el grup es diu EMICI, i aleshores ells plantegen unes característiques pròpies del ciberbullying que ho diferencien del que seria el bullying tradicional, que ja el Dan Olbus, el psicòleg noruec, comença a estudiar de manera sistemàtica l'any 1973. No? Aquestes característiques les anomeno molt ràpidament, estan definides en el treball de recerca, seria l'anonimat, vull dir, és molt fàcil fer una agressió, es pensen els joves, darrere de xarxa, aquest sentiment d'impunitat, amb no em pot passar res, però clar, hi ha el NIC i amb l'HP de l'ordinador és molt fàcil identificar l'autoria del jove. No? La instantaneïtat, el que seria la rapidesa i la immediatesa d'aquesta conducta, d'aquesta publicació, d'aquesta acció. La publicitat i sobretot per el que és l'amplitud de l'audiència, no? Perquè una agressió amb una classe, diguem, pues és una agressió d'un nen contra un altre i com a molt són 20-30 nens els que ho estan veient. Una agressió a través d'internet pues es perd el control, no? de les persones i l'audiència. De fet, en el treball, un dels interessos que hi havia, perquè m'interessava molt relacionar-ho amb el concepte de bullying, ja sabeu que hi ha l'actor, hi ha la víctima i hi ha l'espectador, no? aquest triangle de l'agressivitat, no? De la conducta violenta a les escoles. Resulta molt difícil, vull dir, a partir del que ha estat el treball empíric, determinar el nombre d'espectadors, no? Perquè clar, lògicament, a la que una cosa està penjada a internet, un perd els efectes de l'abast d'aquesta acció. No? Els mitjans tecnològics, que serien els dispositius bàsicament tres, que serien l'ordinador, el telèfon mòbil i els videojocs, no? Amb les aplicacions que cadascun d'ells ofereix, aplicacions que ara les veurem. L'accessibilitat, no em detinc perquè ja ho hem anomenat, els 24 hores al 7 dia de la setmana. La reiteració com a forma continuada de l'agressió. Una de les qüestions que sortien al treball és a dir, bueno, una sola agressió electrònica constitueix ciberbullying o no, agafat amb el sentit de la definició de l'autor que hem esmentat, en principi això no seria ciberbullying. El que passa és que clar, aquesta acció és repetida cada cop que el jove visualitza aquella imatge o sent pues, la veu amb un MP3 de la persona que està ridiculitzant-lo o agredint-lo, no? La intencionalitat lligat a el que seria el concepte de la voluntat i el desig, amb el sentit de que a diferència de el que seria pues, una conducta imprudent, dir, en aquest sentit pues, el jove és conscient, hi ha una intencionalitat clara de fer mal a l'altre i amb un desig que el mou per aconseguir un objectiu concret, no? I el que característica també el ciberbullying seria les edats similars entre la víctima i l'agressor, no? O el menor assetjador i el menor assetjat, no? Hi ha discussions entorn a l'ús també d'aquests conceptes. Els tipus que de maneres en què es pot fer ús d'aquest ciberbullying és a partir del Peter Smith, que a Londres es dedica a la recerca sobre en concret el ciberbullying, i ell fa la relació d'aquesta tipologia: els missatges atès, els missatges multimèdia, les gravacions, les fotografies, les trucades telefòniques a través de telèfon mòbil amb intenció de molestar, trucades desagradables, insistents, el correu electrònic,
les sessions de xat, la missatgeria instantània, especialment el que seria l'ús del Messenger, ja ho veurem, i després la publicitat en webs i amb les xarxes socials, que aquí l'estrella és el Facebook. Vull dir, em sembla que hi ha hagut un cas només a la recerca de l'ús del 20, que seria la xarxa social diguérem, espanyola, diguérem, vull dir, perquè amb el Facebook, però el Facebook tothom, tots els casos pràcticament. I després el que serien els jocs interactius online i l'ús de les PDAs, no? Que aquí doncs, francament hi ha poca incidència. Insisteixo que aquesta tipologia la determina l'any 2006 el Peter Smith. Com veieu, estem parlant de dades i d'autors amb un marge de temps bastant recent en el temps, no? Hi ha molt poques recerques i aquest ha sigut un dels impediments a l'hora de centrar el treball també, no? Les formes de cyberbullying les he agafat de el que és una advocada americana. Als Estats Units està molt, hi ha moltes recerques i molt estudis sobre el tema. És cert que també hi ha hagut molts casos que han saltat a l'opinió pública i que hi ha amb molta transcendència a la societat americana, no? I aleshores doncs, aquí pues, hi ha moltes entitats que estan treballant sobre el tema, no? La Nancy Wheeler és una advocadesa de l'estat d'Oregon i aleshores ella determina aquestes diferents formes de cyberbullying que són processos, formes de victimització amb els joves que reben aquest tipus d'agressió electrònica, no? Que seria la provocació incendiària, ja al costat de l'esquerra en cursiva hi ha el terme en anglès que me'l salto, si em permeteu, que seria el que serien els insults i els insults referits amb el calentament, bueno, la provocació i la baralla continuada d'una amb l'altra, diguem, no? El fustigament, que ja seria adreçat a una persona en concret sense la resposta de l'altra, vull dir que hi ha una agressió unilateral. La denigració, que seria l'alteració d'imatges, de fotografies, per penjar-les després a la xarxa social i riure-se'n d'aquella persona que està causant un greuge, la suplantació de la personalitat, la difamació i el joc brut, que seria la revelació dels secrets, la intimitat. Aquí és on hem situat el que serien les conductes de sexting que hem trobat en el treball, l'exclusió social, que seria doncs, l'ús, per exemple, referim a el que serien aquests jocs interactius, doncs, excloure amb un noi d'un joc en xarxa d'aquests jocs online i aleshores doncs, impedir-li la participació, no? O limitar-li l'accés a una xarxa social. I llavors hi hauria el ciberstalking, ciberassetjament, diferenciar com a forma de ciberbullying, que és quan hi ha una conducta més repetitiva en el temps, hi ha més temps i hi ha una combinació generalment del que serien les provocacions, fustigaments i aquestes altres, el que serien els insults i les amenaces i sobretot aquesta idea de més persecució en el temps. La referència de l'autora i aleshores tenim el sexting, que seria aquesta difusió o publicació de continguts de tipus sexual produïts pel mateix remitent utilitzant un dispositiu tecnològic. Hi ha certa controvèrsia, potser amb els juristes, a l'hora de dir, bueno, doncs si jo, un menor, lliurement li envia una fotografia sexy a la seva parella, doncs hi ha la voluntarietat, no? Jo ho envio perquè vull i soc lliure de poder-li enviar doncs, una imatge o penjar-la en una xarxa social que se suposa que és privada, no? Però després l'ús que pugui fer aquella persona ja sí que potser ja no està autoritzat, no? A poder-lo fer. I aquí hi ha una mica de controvèrsia, bueno, parlant amb algú a l'hora de... jo no soc jurista, però hi ha hagut aquesta situació, no? Que algun com, bueno, han fet referència amb el treball, no? He de dir que tots aquests delictes que estic definint, aquestes conductes de risc, pràcticament, hi ha la convenció de ciberbullying, de ciberdelinqüència de l'any 2001, a Budapest, em sembla que era, aleshores que fa una classificació del que seria els delictes a nivell de ciberdelicte, no? I aleshores no vull entrar, són quatre grups
hi hauria el que serien els delictes patrimonials, posar les descàrregues d'internet, hi hauria un grup que seria el que seria els delictes de contingut, que és on se situen directament totes aquestes conductes, els insults, les amenaces, les vexacions, que són el que és pròpiament l'objecte del treball. El sexting hi hauria com a característiques, així per nomenades molt ràpidament, és aquesta voluntarietat que parlàvem, aquesta voluntarietat inicial, l'ús d'un dispositiu tecnològic, bàsicament seria el mòbil i la webcam, i després aquest contingut de lo sexual i l'edat que sigui entre iguals, no? Amb un estudi que va fer l'INTECO, que és l'Institut Nacional de Tecnologies de la Comunicació aquí a Espanya, l'any 2010 van trobar una incidència en població de 15 a 16 anys d'un 6,1%. Estem parlant d'una incidència baixa, però un problema que causa molt greuges amb els menors que reben aquest tipus d'accions, no? Hi hauria el happy slapping, que traduït vindria a ser com bufetada feliç o cops alegres. El primer cas és a finals de l'any 2004 a la ciutat de Londres, i aquí a Espanya l'any 2005, ja buscant informació sobre el tema, doncs hi ha l'agressió d'un grup de joves amb una noia amb síndrome de Down, no? Aleshores graven aquesta agressió amb el mòbil i després la pengen a la xarxa o no, no? O queda dintre d'una comunitat, d'un grup. Estem parlant de que, per exemple, els casos que hem trobat, i també ho anomenen la poca bibliografia existent sobre el tema, no necessàriament han de ser de famílies desestructurades, estem parlant de famílies normalitzades, i aquí es produeix una agressió d'una manera totalment gratuïta amb ànim simplement de divertir-se i de ser un acte violent lúdic, no? Gaudir fent mal a l'altre. La imatge il·lustra clarament una mica la idea, visualitza el que és l'acció. Els objectius del treball, que se centra en el que serien aquestes tres conductes de risc per un mal ús de les noves tecnologies, serien determinar algunes característiques dels imputats i de les víctimes, característiques centrant-nos més que en variables psicològiques i de personalitat que pensaven que seria difícil de localitzar-les a partir de les fonts amb les que hem treballat. Sí que ho hem centrat en el que seria, sobretot, que a més la teoria així ho anomena, que són variables que estan incidint de manera directa, com som l'edat, el sexe, la família i l'escola, no? Tant d'un grup com de l'altre. Per altra banda, ens interessava molt també analitzar les formes i el tipus de dispositius tecnològics i les diverses aplicacions que d'aquests se'n feien a el que era l'agressió electrònica, l'abordatge que es fa en els casos que arriben a la justícia juvenil en les diferents fases del procediment, des del moment que arriba la denúncia a la fiscalia i intervé l'equip tècnic, i després algunes orientacions per professionals que estem treballant amb aquest tipus de conflicte. El disseny metodològic de la recerca, entrem ja una mica més en matèria, seria, la població objecte d'estudi serien aquells expedients que arriben a la Fiscalia de Menors, estem parlant de joves entre els 14 i els 17 anys complerts, màxim 18, en el qual intervé un dispositiu tecnològic dels tres que hem fet esment, i recordem que és l'ordinador, el telèfon mòbil o el videojoc, i en el qual en l'atestat de la denúncia hi hagués una conducta d'assetjament sempre d'un menor amb un altre menor, no? O amb una franja d'edats similars, no? Perquè si era un noi de 17 anys amb un de 18, doncs consideràvem que hi havia aquest grup d'iguals. I després que població que, per altra banda, els equips tècnics, que és on jo estic treballant, del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic,
o bé del servei de l'àrea de medi obert o bé del servei educatiu de centres en els quals s'estigués intervenint o s'hagués intervingut des d'un programa de mediació, reparació o assessorament, tant en el procediment ordinari com per casos més greus amb mesures cautelars, no? Bé, la delimitació temporal de l'estudi van ser casos que arribaven als equips tècnics del gener del 2009 al 30 de juny del 2011, justament per poder tenir temps per poder valorar el procés i la intervenció que l'equip tècnic feia. En principi l'interès era de tot Catalunya, però bàsicament els casos que conformen l'estudi doncs queden centrats en el que seria la província de Barcelona. El que sí que és cert que en tots els casos ha intervingut o ha intentat intervenir els equips tècnics de Barcelona. Ho dic perquè hi ha alguns casos de nois que potser encara que no han comparegut per el que seria l'entrevista. Però bueno, com que hi ha hagut, ens interessava analitzar el tipus de conducta que quedava definida en l'atestat, no? Aquí teniu la relació per anys dels subjectes i les denúncies que han estat objecte d'anàlisi. Estem parlant d'un grup de 185 subjectes, de nois entre 14 i 18 anys, que ha intervingut a l'equip tècnic, als equips tècnics, i que arriben doncs, a 110 denúncies. Lògicament, el nombre de denúncies és inferior perquè, com veurem, hi ha molts nois que l'actuació la fan en grup. Quin una mica els punts en quant als fets, els fets que van possibilitar la búsqueda d'aquests expedients, perquè aquesta ha estat una part molt costosa del treball, doncs bàsicament referits a el que eren tres grans àrees, no? Aquells fets relacionats amb contra la intimitat, contra l'honor i la llibertat personal i contra la integritat, no? Aquí teniu la relació de delictes. Aquí hi ha la relació de delictes, que a partir d'aquí, amb els llistats de casos per anys, doncs una mica era anar repassant els diferents atestats i veient si hi havia aquest assetjament entre iguals mitjançant l'ús de l'eina tecnològica, no? Les lesions surten perquè, com veurem, hi ha una connexió, que de fet ja era una de les línies teòriques que apunta el treball, de la connexió que hi ha entre el ciberbullying i el bullying tradicional, no? Aleshores, hi ha molts casos que hi ha les lesions, encara que no era el punt de partida de la recerca, no? Sinó que hi ha algun més, vull dir, són delictes que queden recollits amb la base de dades jove de l'administració i a partir d'aquí hi havia el que era la recerca de l'expedient. La identificació de variables eren referits amb dos grans grups, que són els imputats i les víctimes, i bueno, serien aquestes característiques sociodemogràfiques, la categorització del fet, el tipus de dispositiu i aplicació, la intervenció de l'equip tècnic en els tres programes que he fet esment, i les variables judicials i variables de temporalitat per intentar, malgrat no és l'objecte del treball, la temporalitat sí que consideràvem que els temps de la justícia i els temps de la intervenció dels professionals podien ser una dada interessant a recollir, no? Pel que fa a les víctimes, vam intentar definir les variables a partir del que pensàvem que podríem trobar, intentant ser una mica realistes amb les possibilitats de recerca pel coneixement que tenim de l'àmbit en el que treballem, no? És variables d'identificació, les característiques sociodemogràfiques, el número d'implicades en el fet per intervals d'edats, també insistir en el tema de l'edat, un aspecte important, i la relació, les accions i conseqüències. Aquí, aquests tres conceptes es refereixen directament a la relació que hi havia entre l'imputat i la víctima, les accions que la víctima pues, pren a partir d'aquella denúncia, com pot ser sol·licitar una ordre de protecció, una demanda de suport psiquiàtric, psicològic per les accions i els greuges que pateix, i les conseqüències
que té per ella, com poden ser pues, bueno, la resolució d'un ordre de protecció o el que hem comentat abans, no? Les formes en què s'exercir aquesta victimització és una mica referides a la categorització que abans plantejàvem de l'advocada americana que hem fet esment. Alhora, aquest, una mica conforma el que era la part quantitativa del treball. Vam intentar que hi hagués una part qualitativa una mica per completar aquestes dades que plantejava el treball, que eren l'entrevista amb professionals, no? Inicialment hi havia la idea també d'entrevistar algun menor i alguna víctima, però per limitació amb els temps de la recerca, pues, bueno, vam prioritzar el que era l'entrevista als professionals, més que per recollir una mica aquesta visió de diferents àmbits, de diferents professionals que amb anys de treball i experiència laboral acumulada en aquests àmbits, el jurídic i el tècnic, ens podien aportar, no? Eren entrevistes semiestructurades a partir de quatre grans blocs temàtics, no? El paper de les TICs en els casos que arriben en l'àmbit penal juvenil, les conductes de risc en general per un ús inadequat de dispositius i aplicacions de les noves tecnologies, la intervenció en aquest tipus de conflicte, aspectes més valoratius i d'opinió, i després les iniciatives i recursos per l'abordatge si és que hi havia coneixement en el tema, no? Perquè moltes vegades en els casos que arriben doncs és el professional el que té que intentar buscar solucions per poder donar alternatives a la resolució d'aquest tipus de conflictes, no? En aquesta diapositiva hi ha una mica tot el que és el procés d'anàlisi de dades. Aquí m'he oblidat de dir-ho, disculpeu personalment a l'Antoni Ruiz, que està aquí present a la sala, que és una mica l'ànima d'aquest treball per tota l'elaboració de les dades que recullen, no? Aleshores, doncs, hi havia el que serien aquestes fonts primàries, que serien les entrevistes, i les fonts secundàries, que serien aquestes dades recollides dels imputats i de les víctimes. A partir d'aquí s'informatitzava aquesta informació en dues bases de dades, la depuració de les mateixes i l'explotació estadística a partir dels programes que hi ha aquí en el marge dret, no? Les entrevistes eren entrevistes semiestructurades i el que es va fer és una anàlisi de contingut per àrees temàtiques. No entenent tant el que era la rigorositat de la pròpia entrevista, sinó que ens interessava molt copsar l'opinió dels professionals que estaven treballant en el tema. Bé, en quant als resultats, amb aquests diferents blocs, que vaig ràpid perquè el temps tira endavant, que serien les característiques sociodemogràfiques dels imputats, perquè fa el gènere, era ja algo que podíem esperar, doncs els nois amb més dominància pràcticament amb un 60% i les, bueno, 59%, i les noies amb el 41%. La nacionalitat, estem parlant de joves nascuts a Catalunya i amb una incidència d'un 14% de Llatinoamèrica, no? I Amèrica Central. Els estrangers en total són un 18% i bàsicament estem treballant en aquests casos amb nois que han nascut aquí a Espanya i pràcticament aquí a Catalunya. La residència, coincideixen les àrees geogràfiques amb les comarques, doncs amb més densitat, i que ja habitualment són les subministradores de casos als equips tècnics de la justícia juvenil, no? Els nivells d'estudis, amb un alt percentatge, doncs són estudiants que estan en l'etapa de l'escolarització obligatòria. Pel que fa a la problemàtica escolar, doncs destaquem doncs unes dificultats amb el que és el rendiment, doncs acadèmic, l'absentisme, la problemàtica conductual i l'abandó definitiu de l'escolarització amb un 4%. Totes aquestes dades es recollien a partir dels informes tècnics que elaboren els professionals d'aquest servei, no? D'aquest servei i de les diferents unitats de centres i de medi obert que estan assessorant a la instància judicial a l'hora d'adoptar alguna mesura pel fet que motiva la intervenció, no? I alhora també, doncs, també en els atestats, perquè els casos que han estat resolts pel programa de mediació i reparació, doncs hi ha algunes dades que no va ser possible recollir-les per aquí, però en l'atestat sí que hi ha algunes que sí que es feien esment, no?
estem parlant d'un percentatge d'un 6% de nois que hi havia una problemàtica relacionada amb l'àmbit de la salut mental, més, amb més incidència, més, amb un percentatge més gran, no massa gran, però més alt amb les noies que en els nois. No? Estem parlant de famílies, pues, una classe social mitjana, i l'estil educatiu dels progenitors, pues, bueno, entre permissiu i autoritatiu. L'estil permissiu, en el treball plantejàvem quatre estils educatius que ens interessàvem, els classificàvem a partir del contingut dels informes tècnics, i hi havia aquest procés d'intentar operativitzar aquella conducta per poder fer després l'explotació estadística. L'estil permissiu seria aquell, pues, que lògicament hi ha aspectes de cura de la comunicació, però potser no hi ha el control necessari per poder el control necessari dels fills, no? En canvi, l'estil autoritatiu és aquell que, bueno, resumint amb dues paraules, pues, hi ha aquesta idea de control i alhora d'empatia i de comunicació. Un aspecte interessant, com he ressenyat abans, era el gènere i l'edat. No? Aquí, en aquest quadre, tenim les diferents edats dels objectes que han format part dels estudis dels imputats, i on es pot veure clarament com amb les dues primeres, entre els 14 i els 15 anys, és on s'aglutina pràcticament el percentatge més alt de casos, no? I amb un descens progressiu d'acord a l'edat, no? Amb les noies no resulta tan visible com amb els nois, no? Pel que fa a les víctimes, s'inverteixen els percentatges de el que vèiem abans amb els imputats. Hi ha més noies que nois víctimes d'aquestes conductes. Es mantenen, per altra banda, el que seria la nacionalitat i el que seria l'agrupació entre nacionals i estrangers, tenint un paper entre els estrangers bastant protagonista el que serien els joves d'Amèrica Central i del Sud. I les comarques de residència també és on estan, hi ha més densitat de població, no? I que també és on s'aglutinen els casos majoritàriament atesos per justícia juvenil. I de la mateixa manera que passava amb els imputats, com era d'esperar, doncs són alumnes de l'etapa d'escolarització secundària, no? Ens ha semblat oportú fer esment a aquest aspecte de la vulnerabilitat. Estem treballant amb adolescents que són especialment vulnerables, víctimes d'una situació, com ja s'ha exposat amb l'anterior recerca. I aquí en el treball, clar, no, hem tingut 133 víctimes, són les víctimes que s'han analitzat aquí, amb aquests 110 expedients, i en 7 casos, em sembla recordar, doncs són nois que tenien algun tipus de disminució i discapacitat, no? Van ser víctimes d'aquestes agressions electròniques, no? I per altra banda, doncs, noies que van ser víctimes amb la relació de la parella en aquesta fase d'experimentació de l'amor romàntic, no? La percepció de la victimització, ubicada en intervals de temps, majoritàriament estem parlant d'un alt percentatge que és inferior als 30 dies i amb un 4,5 superior al que seria l'any, no? El que passa és que, clar, aquests, a lo millor és un sol cop o dos cops que hi ha una trucada o un insult a través d'un missatge amb el messenger, però jo espero el control, no?, de la publicitat i l'abast d'aquella acció, no? Però majoritàriament estem parlant en períodes d'un interval de temps curt, no? En principi, les víctimes en el moment de la denúncia manifesten que no hi ha cap trastorn associat resultat d'aquesta agressió electrònica, amb un 63,2%, i amb un 36,8% admeten algun tipus de trastorn associat a resultats d'aquesta agressió electrònica, bàsicament amb el que seria l'ansietat i l'atemoriment i la por, no? Perquè són franges d'edats, estem parlant, ja que l'estudi es centra en el que seria en el grup d'iguals, amb aquest grup de la mateixa lema que els imputats amb els 14 a 15 anys, però
gairebé amb un 16% hi ha menors a 14 anys i amb un 14,3 de majors de 18 anys, no? Podríem pensar que hi ha una certa tendència a agredir cap als més petits, no? Vull dir, podríem pensar, a partir d'aquesta lectura, no? El tipus de relació és majoritàriament amb un 90% doncs, joves que tenen un entorn de relació, són coneguts entre ells, amb un 43,6 companys d'escola, amb un pràcticament un 25% d'un entorn de residència, de veïnatge, un 10% són parella o exparella i amb un 9% doncs, defineixen la relació com d'amistat, no? En quant a el que seria, hi hauria un 4% més o menys que incrementaria aquest percentatge de la parella i exparella, encara que estaria en aquest 10% de desconeguts, perquè són parelles, diguem, relacions frustrades d'algú que després aquest altre tercer, sense conèixer, enteneu, dir que estan en aquest cercle d'un tercer que no coneixia la víctima però que la comença a agredir perquè hi ha hagut aquest intercanvi de nòvio o de nòvia, no? Amb la qual cosa pues, és una dada pues, significativa, no? Que ens interessava. Passem a el que serien les característiques penals i criminològiques, l'interès de el que seria la gravetat del fet. Majoritàriament els nois, ja era d'esperar, tenen un comportament més, de més gravetat a nivell criminològic, delictes, i les noies pues, apunten més cap a les faltes, no? El tipus de fet, amb la part esquerra de la gràfica estarien els delictes contra la integritat, contra la llibertat personal i contra l'honor, no? Aquí és on amb aquestes tres grans columnes és on es situen justament els nanos que estan més petits. El treball, ja he comentat que es situa en aquesta fase de l'adolescència mitja, dels 14 als 17 anys, i amb aquestes columnes on hi ha els percentatges més grans és on se situen els nanos més petits. Podríem pensar, lògicament, que hi ha una certa connexió amb l'assetjament escolar, són nanos que estan en l'etapa d'escolarització obligatòria i aleshores doncs aquí és on queden més, amb aquestes tres primeres columnes. Els casos de sexting i que ja estaríem amb nois de 16 a 17 anys estarien delictes contra la intimitat de contingut sexual, que ja la incidència és més baixa. La conducta, estem bàsicament davant de nois que tenen un comportament primari, que és el primer cop una acció com aquesta que els suposa el que és el contacte amb la justícia juvenil i el percentatge de reincident entre nois i noies. Aquí tenim la comparativa. El tipus de comissió, hi ha grups molt nombrosos de nois de menys de 14 anys que també no tenim informació d'aquests menors perquè l'edat penal és als 14, però sí que ens interessava recollir quants menors de 14 anys participaven, encara que es tancava el procés penal, però sí que la incidència d'aquests nanos de 13 anys que estan pues, formant part d'aquesta agressió en grup, no? Les conductes de risc, el ciberbullying expressat en percentatges i la connexió el que seria el bullying, ciberbullying. Ens hem trobat conductes de bullying que acaben amb un ciberbullying, una confrontació cara a cara que acaba amb una confrontació amb un espai virtual, com a l'inrevés, que això també ho apunten els estudis que hem vist i les teories. A vegades conflictes virtuals que acaben amb un cara a cara. Aquests segons no formaven part de la recerca, sinó, diguérem, hi havia una... s'incluïa amb la denúncia doncs, aquesta agressió a través del dispositiu tecnològic, no? I aquí una mica la relació d'aquesta conducta de risc amb el que seria el ciberbullying. Lògicament, el sexting i el happy slapping en si no són ciberbullying, però si hi ha una reiteració d'aquest comportament a través de la xarxa, doncs, lògicament els efectes amb la víctima i els greuges a nivell psicològic i emocional
pues, són devastadors, no? La conducta assetjadora, pues, aquí en el fustigament estarien insultar i molestar, i la provocació hem situat el que serien les amenaces, que són les grans conductes que han omplert d'informació el que era la recerca. Aquí estan expressats en números absoluts, perquè en el treball queda recollit els percentatges en funció, perquè està relacionat amb el que seria aquests intervals de temps que jo he definit abans, no? Menys de 30 dies, de 1 a 3, de 3 a 6 i de l'any superior a l'any, no? Clar, no hi ha hagut possibilitat de la intensitat d'aquella, hi ha hagut una limitació, és evident, hi havia molta imprecisió d'un menor que denuncia, doncs des de fa un any m'està assetjant, o des de fa un mes, però clar, el quantes vegades es fa molt difícil precisar, perquè no sabem quantes vegades aquell nen ha vist aquella imatge. El que és cert és que cada cop que la pot veure li pot representar, doncs, una agressió, no? Com cada cop que la veuen uns altres, no? Doncs casos en el que serien poca victimització per el que seria la suplantació de la identitat i l'exclusió social. Aquí hi ha conductes de formes de victimització que es barregen, és a dir, pot haver, a veure, que hi ha fustigament i provocació, hi ha només de fustigament, enteneu, i a vegades aquí el que s'anaven definint, s'anaven operativitzant les denúncies, la conducta que la víctima relatava amb la denúncia, i a partir d'aquí s'anaven situant en aquestes diferents categories. Els dispositius utilitzats, pues, la reina de la festa, pues, és l'ordinador i el telèfon mòbil, no? Dels videojocs, pues, no vam trobar cap cas, no? Cap ni un. No sé per què, però bàsicament és això. Dintre del que serien les aplicacions d'internet, pues, ja no ens va sorprendre que, bueno, la xarxa social, i en concret el Facebook, i la missatgeria, en concret, pues, el Messenger, pues, són ja una acumulació més gran de casos, no? La webcam, pues, amb un percentatge petit, i el que passa és que les franges d'edat també són inferiors, perquè, si vaig ràpid, els jocs, la importància que té la llar i el control de la família, perquè moltes d'aquestes conductes, pues, el jove les protagonitza a la llar, no? Les causes revisades, molt ràpid, el percentatge de casos resolts per la jurisdicció de menors, un 62%, i un 38% estaven en fase encara d'instrucció, pendents de la resolució, no? Amb un 96,2% la Fiscalia de Menors permetia que aquell procediment es finalitzés mitjançant la conciliació i reparació a la víctima. Estem parlant d'un pràcticament 70% de nois primaris, com hem vist, i un 4,3% de joves que repetien la conducta d'agressió electrònica mitjançant aquests dispositius tecnològics. El temps transcorregut per lo que seria la intervenció de la justícia està aquí representat, en el que seria el primer contacte amb l'entrevista d'oferiment que fa el mediador i l'entrevista que fa el professional que fa l'informe tècnic perquè sigui el procés judicial el jutge de menors que doni una resposta a la conducta, no? Amb un 43% pràcticament, els casos que estaven resolts finalitzaven amb un sobreseïment de l'expedient, sigui per un programa de mediació o bé perquè el professional considerava que el retret practicat fins a aquell moment i la correcció realitzada pels membres de la família, pues, que ja era suficient, no? Amb un 10,8, l'acord judicial va ser una mesura en medi obert, he posat només les dues que tenen més significància, que és la llibertat vigilada i les prestacions en benefici de la comunitat, les tasques socioeducatives i altres mesures amb menor
amb menor incidència. Pel que fa a les solucions extrajudicials, dels casos que, com he dit, van ser bastants, doncs, amb un 52,8%, doncs, va haver-hi la conciliació amb la víctima, sigui de manera indirecta o bé de manera directa amb una trobada, no? Amb un cara a cara. L'activitat educativa i l'interès reparatori, el professional considerava que no era necessari, doncs, pels motius que fos, i ja podia tancar el que seria el procés de mediació o conciliació que s'havia iniciat, amb un 6,7, i amb un pràcticament 34%, els professionals, el cas es derivava perquè hi hagués un informe tècnic, i el professional que elabora aquest informe tècnic de les circumstàncies personals, educatives, psicològiques del menor, considerava que ja no era necessari continuar amb aquest procés, no? I aleshores és l'article 27.4, perquè la llei penal juvenil, doncs, ho possibilita. Pel que fa al paper de les noves els resultats del que serien la valoració dels professionals, una ressenya molt ràpida, dir que és una realitat que preocupa els professionals perquè és un fenomen, doncs, emergent, molta preocupació pels efectes que produeix amb la víctima, la necessitat del que serien les competències per poder entendre i poder intervenir adequadament i gestionar aquest tipus de conflictes, i després, doncs, la necessitat de tenir, doncs, recursos per poder, i competències professionals també per poder intervenir de manera òptima davant d'aquestes dificultats, no? Les conclusions del treball, resumint una mica tot el que hem dit fins ara, doncs, la importància i el protagonisme que tenen aquests dispositius tecnològics amb aquesta franja de l'adolescència. No hi ha res nou, són els mateixos delictes que ja queden recollits en el Codi Penal, els que ara, doncs, es poden realitzar mitjançant, doncs, aquestes noves tecnologies, delictes adicionals comesos ara a través d'aquests mitjans de comunicació, no? El que passa és que la incidència i l'abast, doncs, poden ocasionar molts greuges, fins i tot, doncs, en algun cas arribar, doncs, al suïcidi de la víctima, no? La connexió, com hem vist, amb el bullying i l'assetjament escolar, i la importància, doncs, bueno, que hi ha de la família amb el que és el control i la cura i el suport, no? L'escola, per la seva banda, amb aquesta educació, amb les competències, hem vist que hi ha un nombre de nanos amb un fracàs important i una exclusió de la seva escolarització, la qual cosa pensem que encara els exposa a una situació de més risc perquè se'ls priva d'aquestes competències, no? D'aquesta formació, no? Amb els casos que repetien, no necessàriament amb TIC, però sí que un cop es veia, vèiem una denúncia en les quals hi havia una agressió electrònica, miràvem quines altres intervencions s'havien fet en els equips tècnics per altres conductes, altres intervencions per altres fets que la Fiscalia ens havia demanat, no? El que sí que hi havia era que, em sembla recordar que era un 30% de joves que repetien amb el que era la conducta que motivava aquella denúncia, doncs, una relació molt directa amb el que era la conducta violenta, no? I en concret, sobretot, el que és la conducta amb violència física, no? Amb la qual cosa, doncs, lògicament, ja aquesta relació és una expressió més de lo que seria la violència, no? Aquesta agressió electrònica, no? En els casos del 2011 vam agafar el que seria la població sencera amb aquesta diferent relació de delictes que he comentat, i a partir d'aquí es va fer intentar un càlcul de veure quina era la previsió d'aquesta incidència que podien tenir en el global de casos que arribaven a justícia juvenil. La sensació que podien pensar els professionals que anaven a l'alça, no? Però no, és molt difícil, per les circumstàncies que he fet esment, poder determinar el nombre exacte d'expedients, perquè és impossible, no? Aleshores, en el 2011 sí que es van anar revisant
practicar, bueno, tots aquests expedients, totes aquestes conductes, i aleshores a partir d'aquí hem fet un càlcul d'una incidència d'un 10,9%. Per què fa els actors? Lògicament, ja ho hem vist, les noies són més víctimes i autores de ciberassetjament, els nois tenen més protagonisme, però en relació a les dades de la participació femenina en els delictes comuns que arriben a la justícia juvenil, que estan sobre el 18 o el 19%, aquí hem vist com els percentatges s'igualen bastant, amb la qual les noies tenen força protagonisme amb aquestes conductes, no? La violència en la relació de parelles, problemes escolars i sobretot potser potser hem de pensar que un estil de permissiu de la família pot exposar a una situació de més risc, no? L'abordatge, doncs ja hem vist que potenciar el que seria una intervenció adreçada a la conciliació i reparació de la víctima i pels casos més greus una mesura des del medi obert, no? La importància que té el temps de l'agressió i l'edat de la víctima i els mitjans bàsicament que ja els hem vist. Pel que fa a algunes de les propostes que s'apunten al treball, seria la necessitat d'aprofundir, doncs és una visió més qualitativa amb entrevistes a víctimes que han patit aquest tipus d'agressió i la importància i l'interès també de que els professionals que estem treballant en aquest àmbit, amb joves, doncs que tinguem unes competències per poder estar formats a l'hora de poder intervenir en aquest tipus de conflictes, no? I no sé si és necessari o no, però una regulació pel que fa a la intervenció front a aquest tipus d'assetjament cibernètic. El que és cert és que la llei ja marca unes pautes, però potser a nivell programàtic sí que seria important per l'especificitat de la població amb la que treballen, els efectes greus que té, doncs, aquest tipus de regulació a partir de programes i normatives, no? I moltes gràcies.